l'assessora de lloguers d'Espígol, i avui us ensenyarem un pis que tenim al carrer Jaume I. Si em voleu acompanyar, començarem pel menjador, que és molt gran. Podeu posar el que és la zona per menjar, sofà, taula. Llavors tenim vistes al mateix carrer Gran Via Jaume I. El pis disposa de llar de foc. El pis ha estat totalment restaurat. Com veieu, és tot nou, la cuina és totalment nova, amb tots els electrodomèstics, forn, vitroceràmica, campana, on tenim tot col·locat, rentaplats, la nevera, i també tenim una part de rentador, amb un termo d'aigua. El pis disposa de 160 metres quadrats, distribuïts en cuina-menjador i 5 habitacions. Aquí començarem per l'habitació doble tipus suite. Aquesta habitació té zona de vestidor i el seu bany, que és en plat de dutxa. Ara tenim un llarg passadís, que ens trobem dos banys. Un d'ells és el bany d'invitats. El tercer bany és amb banyera, també totalment reformat. El pis té 4 habitacions i una d'elles, 5 habitacions i una d'elles pot ser un estudi, d'acord? Aquí el tenim, amb una petita sortida. Aquí tenim la tercera habitació, aquesta és una habitació doble, amb l'armari empotrat. El pis disposa de calefacció i aire condicionat per conductes. I aquí tenim les altres dues habitacions, també totes dobles. Totes les habitacions hi ha llits dobles. I amb armaris empotrats. I això és tot. Si voleu demanar més informació, no dubteu en contactar amb Espígol. Moltes gràcies.